Sabeu quin és el comentari que més em fan quan estic fent fotos? Sorprenentment el comentari més repetit és: estàs molt amagat, no t'havia vist. Per com faig les fotos ho puc arribar a entendre, però sí que és veritat que a vegades estic al mig d'un camí i també m'ho han dit. Aquesta gent que corre per muntanya jo crec que arriba a un punt que van tan concentrats pensant en lo seu i jo estic tan concentrat fent fotos que ni se n'entenen. Llavors passen, faig la foto, després de fer la foto els dic bon dia, vagi bé, el que sigui, i ja giren espantats de ai, no t'havia vist, o ai, estàs molt amagat. I al principi em sobtava, però és que és algo recurrent. Llavors, el dia que més vaig flipar va ser el que estava al mig del camí, però òbviament no estava al mig del camí dret, estava més en plan quasi de genolls per agafar les imatges una mica més des de baix perquè queden les fotos més xules. La idea és posar-los a les fotos una mica de màgia. Una de les coses que faig molt és buscar als voltants dels camins per on passen plantes o troncs o arbres que em serveixin per fer composicions més interessants, no només la persona passant amb un fondo més o menys bonic. I intento que les fotos hi hagi com 3 capes de profunditat, ja sigui pedres o elements a la part del davant així més borroses, quasi tocant a la càmera, després el que és la persona o la moto o l'objecte que estigui fotografiant, i després hi ha el fons. A l'hora de buscar elements per posar a la part de davant de la foto, a la primera capa, sempre estic darrere de coses, ja sigui darrere d'arbres, darrere d'arbustos, darrere d'alguna pedra gran que hi hagi per allà. Llavors entenc que em diguin ui, estàs molt amagat, però bueno, és algo que em fa gràcia.